Els millors estudiants de Biologia de Batxillerat de les Balears s'embarquen cap a Barcelona, on posaran a prova la passió per l'assignatura a l'Olimpíada Nacional. Ells han quedat els tres primers classificats en la prova autonòmica. No m'esperava i ha sigut una sorpresa de les bones, a més. S'ha fet el que s'ha pogut i espero poder passar-me bé i aprofitar aquesta experiència que és única. Disfrutar de l'experiència, no tant per competir, perquè bueno, hi ha molta gent molt intel·ligent i jo vull conèixer aquesta gent tan intel·ligent, que li agrada també la biologia, i fer-me amics. Juntament amb una seixantena dels millors alumnes d'Espanya, tenen per davant dies de proves en què es valora especialment la capacitat de reacció. Quatre pràctiques complicades que el que intenten és que vegem que l'alumnat se'n pot desfer. Per aquests alumnes del darrer curs de batxillerat, l'experiència serveix també per aclarir idees de cara al futur pròxim. A mi m'agrada l'àrea de la bioquímica, però també hi ha gent que li agrada botànica o microbiologia, i també seria interessant veure els seus diferents punts de vista. M'agradaria estudiar biologia. Tipus la carrera com a tal, com a ciència, i més endavant dedicar-me a més la part vegetal. Les plantes a jo m'agraden moltíssim. M'interessa algo relacionat amb la salut, infermeria, medicina, algo així. Encara els queda un mesos per decidir-se, però de moment a l'Olimpíada Nacional es juguen ja passar a la fase internacional a Abu Dhabi. Sí, no, a veure, sí. Perquè no hi ha una data. No, allà...